Jo anava amb sa mare i la bicicleta, perquè de Tavernes no m'haguera plegat. I portava el gel des d'un sac, la partia pel mig i entonces en una goma, en el portamaletes, la lligava. O si no, s'escorria i s'hi deixia. Era l'única tenda que hi havia depòsit en museus. Pues sí, jo era molt xicotet i en el meu iaio, ell ajudava a mon pare també, ell estava a la tenda venent i n'hi havia uns dies a la setmana que teníem que anar al Mercat Central a València i agafàvem el trenet, baixàvem el pont de fusta i n'hi ha cases que venen gra, venen fesols, venen cigrons, anàvem al Mercat Central, anàvem a una botiga de València que era famosa, que compràvem paperets de llimonar. Pues anàvem passant per totes les botigues carregant de tot i veníem en les coixineres carregades. Pues de matí a la tenda i de vesprà, en vez de fer la siesta, m'anava un rato al camp, perquè si no anava, me se menjava la brossa, me menjava l'altre. Pues carxofes, bledes, espinacs, endívies. Era de vegades que acabava l'ensaio de la música a les 11 de la nit i me n'anava a regar, en vez de tirar-me. Perquè de nit no hi havia ningú, entonces regaves com volies. I després, quan se feia dia, a vendre-ho ja. Claro, la gent, a banda de que no tenia tanta oferta com té ara, pues la gent tenia que anar a morir a la tenda, però de totes maneres era responsabilitat del tendero del poble pues, portar els millors productes per la gent que coneixíem. I evidentment sempre tenim que estar en l'última i anar a València i anar a on fora per a abastir al poble de les necessitats que ens demandava la gent. Pues la xicoteta tenda, la relació amb els clients és molt familiar. És una relació pues, de tu a tu, és gent que coneixes del poble, a la que li pots demanar encarregar coses, dir, pues mira, pues no trobo este producte, me'l pots buscar o me'l pots portar. Tot això en una gran superfície no pots fer-ho. Pues els comerços es fan de lligam de tota aquesta gent, tota aquesta gent que vivim en el carrer, que estem tratant contínuament uns en altres, pues tenim el lloc, la tenda, el punt de reunió, on podem anar a esplaiar-se, a demandar les nostres necessitats i que se mos siguin ateses.